benvinguts a Bèlgegats, un dia més. Avui us portem un nou vídeo, una nova presentació de dues noves figures, dues noves incorporacions que tenim a Bèlgegats. Doncs això sí, ja us ho dic, dues noves figures que estrenem d'aquí molt poquet. I una de les figures ja la vau veure, si us hi fixeu, als emojis, que ho heu penjat a molt poquet. Veieu que hi ha una de les figures, que és el lleó de Barcelona, vale? Ja ho dic, però això que, bueno, és la nova figura que tinc, una de les noves, i crec que està això molt curat. O sigui que ja el fico aquí davant, ja tinc el lleó de Barcelona, ja tinc tota la família completada del Pi. Espero que aquí molt poquet treguin en Perol o Llada, espero que el treguin, i per acabar ja tota la família gegantera del Pi de Barcelona. Bueno, abans d'estrenar la segona figura, vull dir que si arribem a 20 likes, bueno, si arribem a 20 likes, farem un vídeo que vosaltres podeu triar preguntes i respostes, emojis, tres, bueno, el que vulgueu, m'ho dieu a Instagram. Si arribem a 20 likes, us ficarem a Instagram, i tots a mirar-ho a Instagram, a les meves històries, que ficaré, haureu de ficar, bueno, què voleu que faci en aquest vídeo. També dic que abans de tot, abans de fer-ho això, us heu de fer abans, escriviu-vos, doneu-li like i doneu-li la campaneta, vale? Perquè us arriben tots els nostres vídeos. I si voleu, també podem compartir-ho amb els vostres amics, amb els vostres familiars i amb tota la gent que vulgueu. Bueno, ja portem bastants vídeos, ja tenim 61 subscriptors, esperem que arribem a 70, i hem d'arribar a 70, Bèlgegats no es cansarà, i hem d'arribar a 70 subscriptors, 70 subscriptors, ja que tenim, vam arribar a 50, vam arribar a molts, també hem d'arribar a 70, perquè si no, Bèlgegats es pot, això, bueno, com veieu, estic una mica tronant, però, bueno, això. Ens veiem al pròxim vídeo, i la segona figura és el rei Salomó de goma de Barcelona! Una figura excepcional, amb creacions de paraules, i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!